Gelo de llimona. Necessitem llimones millor no tractades, aigua, sucre i midó de blat o maizena. Pelem les llimones vigilant de no agafar la part blanca. Ho afegim a l'aigua i ho deixem a la nevera tota la nit. L'endemà s'escorren les mateixes llimones. En separem 150 mil·lilitres i els colem. Colem l'aigua reservada i l'afegim al suc de les llimones. Posem el sucre i la maizena en una cassoleta. Hi afegim una mica de l'aigua amb llimona i remenem bé. Quan estigui ben dissolt, afegim la resta d'aigua. Ho posem a foc suau fins que espesseixi, remenant sempre. Omplim els motlles i els deixem refredar tapats amb un drap. Els posarem a la nevera un mínim de 4 hores. Ho servirem amb unes fulletes de menta o una mica d'escorça de llimona ratllada o festucs triturats, etc. Si us ha agradat la recepta, compartiu-la i no us oblideu de donar-nos un like. Moltes gràcies i fins aviat!